camí. També em coneixeu com la geganta, la reina, i a vegades com la geganta antiga. Encara que aquest darrer nom no m'acaba d'agradar. De fet, encara no tinc ni 70 anys. No els faig fins l'any que ve. Aquest personatge que estan muntant i vestint aquí al costat és la meva parella, el Pere. Té la meva mateixa edat. Però la nostra vida va canviar quan? Entre els anys 1991 i 1992, una colla de joves va començar a treure'ns a ballar molt més sovint del que estàvem acostumats. I la veritat és que les nostres articulacions començaven a estar una mica rovellades. Abans, tots dos ballàvem en poques ocasions, per les festes majors a Cambrils i Para de Comptar, una vegada a l'estiu i una vegada a l'hivern, i la resta de l'any tancats en un magatzem. Cambrils ens va veure ballar per primera vegada el desembre de 1954, en una edició especial de la Festa Major de la Immaculada. Tot i que abans ja hi havia hagut alguns gegants, els dels carrers Major o de les Creus, que sembla que havien desaparegut quan vam arribar en altres dos, els gegants de Cambrils. Jo no vaig conèixer els meus antecessors, però sembla ser que Cambrils ja tenia certa tradició amb els gegants. El mateix Joan Amades, escriptor i estudiós del folklore català, ho recull en la seva obra, El costumari català. I, fins i tot, hi ha constància que els gegants del barri del carrer Major havien viatjat a alguna ciutat propera, com ara Tarragona. Però deixeu-me dir que per a mi, tot va canviar el setembre de 1992 amb l'aparició de la colla gegantera Tota l'Andenga i l'organització de la primera trobada de gegants de Cambrils, amb gent amb moltes ganes de fer coses pel poble, com el recordat company Lleonard Bernet, el Leo, un dels principals impulsors d'aquella trobada. I del naixement de Tota l'Andenga. Buscar un nom original que definís l'entitat no era fàcil, però el vam trobar i ara no el canviaríem per res del món. Tota l'Andenga és un crit a la participació, agafar tots els trastos i sortir amb la festa al carrer, gegants, nanos, bèsties, timbals, gralles. I també vol dir arrossegar-hi la gent. Qualsevol persona que vulgui afegir-s'hi és benvinguda. Vilera o marinera, de casa o forastera, petita o gran. Quan surt Tota l'Andenga, els carrers s'omplen de gent, de música i de festa. Això és el que volíem aconseguir. Això és el que vèiem que passava a altres pobles i ciutats on anàvem a fer ballar els gegants, i també ho volíem per Cambrils. I vam saber trobar
en una expressió cambrilenca, un nom que podia reflectir-ho perfectament. Tota l'Andenga. D'això en fa ara 31 anys, 3 dècades fent ballar gegants i estimant la festa tradicional i popular. I enguany celebrem la 30a edició de la Nit del Foc. Agraïm que l'Ajuntament, tenint en compte aquesta efemèride, ens hagi convidat a fer el pregó, en el qual hi hem participat durant tants anys. I avui, que ho fem amb una mica més de protagonisme, deixeu-nos que reivindiquem la festa popular cambrilenca i el paper incondicional i únic que hi han tingut les seves entitats festives, i especialment tota l'Andenga. Tenim alguns nanos. Som petits, però hem fet molta festa. L'any 1954, els gegants no van arribar sols a Cambrils. Ho van fer acompanyats d'un grup de nanos, que, al igual que els gegants, venim de del taller Ingenio de Barcelona. Què? Els nanos vells són grotescos i tenim unes cares difícils d'oblidar. Però ens agrada que els més petits de la colla ens portin a ballar i els cercaviles i s'acostin a la canalla que ens mira. Alguns divertits, altres encuriosits o fins i tot n'hi ha una mica espantats. La veritat és que amb aquestes cares, guapos guapos no ho som. Soc l'Armengol Corcatrobes. I jo, la Magdalena Foca la Metge. Tenim uns nous guerrilleros, perquè som uns gegants que representem un episodi bèl·lic i amarg de la història de Cambrils. Es tracta del setge del 1640, quan les tropes del rei Felip IV van assetjar la nostra vila defensada per soldats catalans, i també per homes i dones com naltros, que després de rendir-se, tot i les promeses d'indult, vam ser ultrajats i els nostres líders foren vilment executats. No vestim robes de luxe com els gegants antics. Tot i així, des del setembre de 1994, quan vàrem ser presentats, intentem traslladar a tot arreu on anem i ballem la història i la dignitat dels cambrilencs i cambrilenques.
qui parlava? Sortiu d'aquí al davant, nanos i altres gegants, que només feu nos al mig de la plaça quan surto a vejar jo. El marquès de les Vélez, Pedro Fajardo de Cunha i Requesens. Volíeu un gegant singular? Doncs aquí en teniu un. A cavall, amb els braços articulats per poder repartir a tort i a dret. I amb un rostre molt peculiar. Perquè Cambrils no oblidi mai el personatge funest que vaig ser durant el segle, el setge de Cambrils del 1640. Sóc tan malparit que el dia que em van presentar, l'11 de setembre del 2001, queien les torres bessones de Nova York. No cal dir res més. Sí, sí, clar. Benvolgut senyor Marquès, excel·lència, deixeu-me que us digui que vos des de dalt del cavall sí que ho teniu ben fàcil. Jo vaig arribar una mica més tard per ajudar-vos, el setembre del 2006. I he de barallar-me a peu i a ras de terra amb tota la canalla, que m'estira dels braços i se'n riu de mi a la cara. Bé, a la cara i de la meva cara. Sort que quan ajudat per la gent més jove de la colla, començo a donar voltes com un posseït i no hi ha bitxo humà que se m'acosti. Cambrils, cap de demonios! Sortiu de la gent que omple les places. Nosaltres som petits i ens costa moure'ns per entre la gent. I també esquivant les vostres llargues faldilles que ens freguen aquests grans caps que tenim. Però tot i ser petits, tenim orgull i com a grup no hem parat de créixer. Afegim personatges nous al nostre club de Som Nanos. Nanos, però multitud. I perquè ho sapigueu, som el grup de figures més nombrós de tota l'Andenga. Setembre no pot començar sense la nit del foc de Cambrils. No va ser planificada com una festa amb entitat pròpia, només havia de servir com a final de festa per als geganters i geganteres que havien participat a la primera trobada de gegants de Cambrils. Però ens ho vam passar tan bé i va agradar tant que ja no vam poder aturar la seva celebració cada any com un acte únic dins la Festa Major de la Mare de Déu de Cambrils. Així que cada primer cap de setmana de setembre, durant 30 edicions, la Nit del Foc arriba com una festa esperada per moltes persones. Multitudinària en alguns moments de la nit. Un moment de retrobament,
on cremem preocupacions i neguits i ens alliberem sota les espurnes, els coets i la música. Jo soc fruit de la nit del foc del 1994 i em diuen el Lluert. I soc l'exemple que quan no hi ha recursos hi ha imaginació. La colla va autofabricar-me com a bèstia de foc amb quatre retalls de xapa i unes varilles metàl·liques. Cremar-me no em cremaré, però peso tant pel ferro que porto que només em veureu en acció per la nit del foc de Cambrils. Del foc de tota l'Andenga, però potser la més emblemàtica. Perdoneu la falsa modèstia, però destaco amb el meu cos meitat moixó i meitat rèptil, banyes de cabró, cua i crinera de lleó. Soc cambrilenca de Socarrel, tan cambrilenca que vaig néixer el setembre del 2006 inspirada en una figura escultòrica de la façana de l'església de Santa Maria, al mig del barri antic de Cambrils. Tot i que passejo el meu cos pels correfocs i festes on em porta l'Andenga, on m'ho passo millor, on sento més l'essència, és als carrers més antics de Cambrils, on la festa es retroba amb l'espai que l'acull i tot agafa un sentit profund i únic de pertinença i d'estima. Tota l'Andenga sempre pensa en augmentar la família i afegir nous elements al seguici festiu. I no podia, no podia haver-hi farnaca sense farnaqueta. Jo vaig néixer el 2017. Vaig sortir clavadeta, clavadeta a la meva mare. I sóc la pedrera de les noves generacions d'andengueros i andengueres que s'inicien al foc. I és que tota l'Andenga hi ha gent de totes les edats i conviuen generacions diferents de membres de la mateixa família i participen cadascú amb el seu rol. I que estranya que seria la vida de l'Andenga sense música. Els músics de la colla som imprescindibles. Nosaltres marquem l'inici i el final de les ballades, de les enceses que anem a la festa i marquem el darrer compàs, la darrera nota o l'últim cop de timbal. Som una font d'energia pels gegants o les bèsties. Tot i que a vegades, si ens entusiasmem molt, tocant, els portem al límit del defalliment. I si els gegants necessitaven gralles, les bèsties de foc necessitaven percussió. I així van sorgir els cops de cap, que fa poc van emprendre el camí en solitari. Però avui, un nombrós grup de timbaleres i timbalers marquem el pas a la farnaca i despleguem un repertori inacabable de ritmes pels carrers i les places per on passem. I si la farnaca té el seu grup de percussió, la farnaqueta no podia ser menys, i també té els seus timbalers.
Som els músics més petits de la colla i no parem de fer assajos durant tot l'any. Perquè quan sortim a tocar, ningú ens guanyi en intensitat i ritme. Som els Llanyos de Cambrils! Uns braços forts, una mirada decidida cap endavant i unes robes ben teixides. Un mirall per a tota l'endenga, una entitat amb molta decisió, que surt a ballar encara que avui en dia a Cambrils no existeixi un local digne per a les entitats. La seva activitat, tot i les traves burocràtiques de les administracions, algunes incomprensibles per un col·lectiu com aquest, que indiquen una manca de comprensió cap a l'enorme feina dels membres de la colla, dels seus familiars i pel seu temps impagable. Nosaltres, els gegants, les bèsties, som tota l'endenga, o viceversa. Tota l'endenga són els gegants, com vulgueu. I som Cambrils. I som Festa Major. I reivindiquem la necessitat de la festa perquè la festa és cohesió social. La festa és tradició. La festa és recordar i és imaginar. La festa és un bé comú imprescindible en qualsevol ciutat o poble. La festa, en definitiva, és un moment de felicitat. Potser la Festa Major de la Mare de Déu del Camí de Cambrils no és la més espectacular. Potser no és la més multitudinària. Però és la nostra Festa Major. I creiem en ella. I l'estimem. Visca tota l'endenga! Visca les entitats cambrilenques! Visca la Festa Major de Cambrils! Visca Cambrils!
gràcies a tota l'Andenga. Ho heu fet no bé, ho heu fet superbé. Jo crec que tots ens hem emocionat. Tota la gent que sentim el poble, tota la gent que sentim la cultura popular, tota la gent per qui el Pere o la Camí quan érem petits era emocionant que sortíssim i llavors sortien tan poquet que quasi que no us veia. Crec que feu una tasca meravellosa, que porteu la cultura de la nostra ciutat a tot arreu, perquè a més no pareu de moure's, i me sento orgullosíssima de ser la regidora de festes en aquests moments. També vull donar les gràcies a totes les entitats. Aquesta festa major de la Mare de Déu del Camí no es podria fer sense vosaltres. Vosaltres sou els protagonistes, vosaltres sou els que sortiu al carrer o que ens deixeu la pell per poder fer aquesta festa major de la Mare de Déu del Camí. Moltes gràcies, entitats, moltes gràcies a tots. I Cambrils, vileros, mariners, anem de festa major! Gràcies, Tere. A mi també em feia una mica de poca manera petit, però ja no m'ha parlat. Senyor alcalde, si vol pujar. Senyor president de tota l'Andenga, si vol pujar. Josep Maria, ets tu. Visca els cambrilencs i les cambrilenques! Visca la Mare de Déu del Camí! Visca Cambrils! Bueno, ara demanem a les pubilles i als adeus que pugin i siguin partícips de l'acte. Tirarem els coets de confeti, que ara sí seran el senyal per encendre l'espectacular tronada que ens té preparada la Pirotècnia Tomàs i amb la qual donarem per finalitzat aquest pregó. Quan estigueu tots preparats. M'espero. Quan estigueu tots, aviseu. Vinga. Una. Dues. Tres.
Una darrera cosa i anem tots cap a sopar, va. Esteu convidats a una copa de cava i ens hauran els primers minuts de la festa major de la Mare de Déu del Camí. Després, en cercavila, ens dirigirem a la Torre del Llimó, on hi ha preparat un sopar popular i l'actuació del grup Fetus. Bona nit a tothom.